Bon dia, soc en Francesc Xavier Cimarro. Us llegiré un parell de poemes del llibre Parèntesi, amb un pròleg d'en Jorge Gamero. Podem crear tantes ombres que els estels ens queden massa lluny. Llavors, inflem les veles d'alguna quimera i naveguem solitaris cercant illots remots, massa lluny per arribar-hi i molt a prop per empastifar-nos. En realitat, què en sabem de les nostres ombres? El plomí apunta i la paraula erra l'objectiu. Tenaç persecució d'una diana mòbil. Aterratge forçós al full blanc. Bona lectura.